Soc la Gina i m'agrada explorar el meu entorn i descobrir experiències noves. En els meus viatges m'he topat amb llocs i persones increïbles, però sobretot he trobat una font inesgotable de tendència, emoció i cultura, l'artesania. Des de les Terres de l'Ebre fins als Pirineus i des del Mediterrani fins a les Terres de Ponent, us vull mostrar la quantitat d'artesans que conviuen al nostre país. Us ensenyaré la gran varietat dels seus productes, tots d'una qualitat excepcional, on s'hi aprecia el veritable ofici. També ens submergirem en la natura, en indrets plens de màgia i bellesa, on podreu gaudir de tot tipus d'activitats a l'aire lliure o simplement contemplar l'encant del paisatge. Història, cultura, arquitectura i gastronomia, passant per pobles amb encant, fires i museus. Si m'acompanyeu, us desvetllaré tots els tresors que he descobert en les meves rutes artesanes de Catalunya. Comencem!